Fer possible cada dia la consecució d'un objectiu loable que crec que ens uneix a totes les administracions, que és intentar prestar millors serveis als ciutadans. I avui ho fem, a més, d'una manera molt especial, amb una forta càrrega simbòlica, no? Perquè crec que el fet de que avui acudim així i estiguem de la mà l'AMPA del col·le, l'Ajuntament, la Diputació, per demostrar que som capaços de coincidir treballant junts, intentant dotar de les millors condicions a aquestes instal·lacions, pensant en que tots els xiquets puguen tindre oportunitats de tindre un espai d'oci, un espai d'oci adaptat, d'oci pensant en les seues singularitats, que ho facin a més d'una manera segura i que puguen tindre una oportunitat de somriure i de ser feliços durant el rato que puguem disfrutar d'aquests jocs adaptats. És més que motiu suficient per a que tots ens volquem a l'hora d'ajudar. Crec que avui és un exemple de com la suma de moltes xicotetes coses fan gran una societat i no fa falta moltes vegades anunciar grandíssimes inversions per a lograr la felicitat de la gent, per a lograr el somriure d'un xiquet o l'alegria d'una família que veu que torna a casa més content per haver tingut una nova oportunitat de disfrutar-ho.